Mira, això tot lo contrari, però fa el bou tu ja de fer mal un animal. Això és com se fa. Hi ha gent que té fa, Albert, hi ha gent que té fa i gent que no té fa. Tu dius, la gent va contemplar els cavalls. Molt bé, tu tens, sinònim, se fa de veure que si gent contempla els cavalls. No, ho he vist, ho he viscut, ho he disfrutat veure els cavalls. T'he dit que jo no som, no m'agraden històries. Però quan llegeixes en Rafael Albertí, en Antonio Machado, en Joaquín Sabina, en Serrat, llegeixes en Almodóvar, te dones compte que ells també veuen aquesta contemplació. Però són creadors i s'estan fixant més en la bellesa de les imatges que se genera, que per ells són belles, i al igual que hi haurà altres creadors que consideraran que són absolutament aberrants. Jo t'intentava posar un símil, almenys, de nivell. Perquè després diuen, ja m'ho dic a tot el fill. I li puc assegurar el punt de vista estètic. Jo hauríem pogut afegir Jaume Font amb Miquel Barceló. Amb Miquel Barceló. Però és un punt de vista estètic. I no he posat cap torero, no he posat cap torero. He posat intel·lectual d'aquest país. Jaume, són creadors que s'estan fixant en l'estètica que ells els aporta, aquelles imatges. No, no, no. En Rafael Albertí el varen fer, en Rafael Albertí el varen fer banderiller a una corrida. I ell compta quan va... Però era una altra època, per favor, Jaume. No, però jo no ho nec, això, és altra època. Té de respecte a la contemplació. De veure contemplar el cavall, hi ha gent que aquesta contemplació dins la tauromàquia, que jo no entenc, la tens sota ara, què vol que et digui? Clar, i Goya, i Picasso, hi ha moltíssima gent que ho ha reflectit, clar. Què vol que et digui? Però això insisteix. És una part estètica, no és una part de patiment de l'animal, ells no estan jutjant el patiment dels animals. No, no, sí, ells diuen que la forma de menys sofrir, diuen aquests, és que te mata, dimarts te duré tot aquest. No, no, si ho vas llegint al Parlament i te vaig sentir, que jo te sol sentir quan parles. Bé, no, però te'n duré més, perquè ho saps. Bueno, val. No em va estranyar que aquesta gent... Però si això decau a Balears com estadísticament se demostra, què vos preocupa? Què vos preocupa? És una cosa que va minvant. Ja està, deixeu la gent lliure de seguir assistint en els toros, si realment... El que nosaltres no entenem és que hi hagi fons públics que puguin mantenir les festes. Això és un altre tema. Aquest és el tema. Toni, un segon, perquè hem d'anar a publicitat. L'escoltam un segon i anem a publicitat. Jo també estic d'acord amb això. Jo crec que el límit és el maltractament o la mort de l'animal per diversió. Això és el límit. I això és el que s'aprenia a evitar en la llei del 92 i se va accionar una sèrie de coses que ara corregim. Sense prejudici que en el futur que se pugui estudiar i millorar aquesta llei. Però això és el que se fa ara. Fem una aturada per la publicitat i tornem tot d'una amb altres coses que han passat aquesta setmana i ens centrant sobretot a la darrera hora del presumpte terrorista jihadista detingut a Son Golan. Solo puedo comentar que la causa está secreta, ¿vale? Ha declarado a preguntas de todas las partes y bueno, entendemos que ahora van a hacer las comprobaciones necesarias de lo manifestado por mi cliente. Dona la raó a una forma d'entendre que no és possible governar Espanya d'esquena a el que pensen les comunitats autònomes i també dona la raó a aquells que fa molt de temps que lluitam per aquestes condicions millores de flexibilització del dèficit. I el Tribunal del Cas Nus en rebutja expulsar manos límpies del judici. Ho havia demanat la defensa de Diego Torres, però el Tribunal acaba de comunicar que no ha...